Barcelona es troba en un moment creatiu ingeniós, perquè donat el tema aquest econòmic que ha passat i tots els temes polítics, està com ressorgint, renaixent amb ingeni, buscant, buscant una mica quina és la sortida, no? ingeniosament. Trobo que hi ha espais com aquest mateix, Barcelona Design Gallery, que són persones que dirigeixen empreses i negocis que ajunten el que és la part de disseny, amb creació, amb art, que viatgen per tot el món i que ens apoien en els artistes doncs, a crear un producte a través de l'art, no? que t'ajuden a desenvolupar i a presentar el teu art d'una manera diferent. Barcelona és molt variant. Barcelona, com que és un lloc que està a prop del mar, canvia molt la llum, canvia molt el color, depèn del temps, del dia, dels núvols hi posaria més color, no? Ens hi falta una mica de color, però bueno, tot va arribant. Barcelona és sinònim de creativitat, perquè sempre, tota la vida, des d'èpoques anteriors, sempre ha sigut un espai on ha nascut molta gent creativa i molt destacada. Barcelona és una miqueta de tot.